touch this. You can't touch this. You can't touch this. Per a començar-ne una altra, els vostres fills i filles s'han fet majors i van a passar a primària. Per tant, anem a celebrar-ho d'una manera especial. Especial perquè anem a compartir tots, família, alumnes, mestres, l'acomiadament d'una etapa que començarem amb molta il·lusió fa tres cursos. Durant aquests tres anys, ells i elles han crescut per dins i per fora i ja estan preparats per a passar a primària. Encara recordem el primer dia que arribaren alguns d'ells molt bebès, amb la inseguretat de que arriba a un lloc nou, agafats de les vostres mans, alguns d'ells plorant, però tot això ja no existeix. El que existeix ara és la satisfacció que tenim les dues de veure'ls entrar cada matí amb un somriure, amb ganes de contar-nos coses, de saludar-nos, als companys i als companyes, de tot el que han après, de les cares d'entusiasme amb cada una de les activitats que els preparem. Satisfacció de quan per descuit ens anomenen mama i sobretot per els vincles que ens han unit. Volem superagrair-vos a les famílies la vostra confiança, col·laboració i implicació que heu demostrat durant aquests anys. Començarem el curs pintant les classes i hem acabat en un teatre que sé que també ha costat molt de preparar. Heu estat ahí per a tot i jo crec que és aquesta unió família-escola el que fa que el Blasco siga una escola tan especial. Però sobretot volem agrair-vos el donar-nos l'oportunitat a Maria José i a mi d'acompanyar-los durant un trosset de les seues vides. Perquè, com els diguem en una dedicatòria que els hem fet després, que els hem fet els dos, ens agrada molt ser les seues mestres. Jo ara en seguida ja vaig a deixar-vos en els protagonistes, però abans volia dir unes parauletes perquè acomiadar-me d'esta promoció pues, me fa molta satisfacció, com totes les altres, però esta és un poquet especial també perquè és l'última promoció que graduaré sense Rosa. Nosaltres arribarem juntes ací fa 15 anys i esta és la cinquena promoció que anem a graduar. Després continuarem seguint companyes i amigues, per supost, però és l'última que anem a graduar juntes. Per tant, pues, bueno, vull dir-li a Rosa que gràcies per tot i que ha sigut superfàcil treballar en ella. Jo no m'ha preparat res, si saps que me costa això. Però
el sentiment és mutu, avui ho pensava, avui estàvem acabant d'ultimar i diem, vaya tela, lo fàcil que ha sigut i lo ràpid que ha passat. Ens trobarem a faltar, però estaré propet per al que necessites. Bueno, i ara sí, vos anem a deixar en els vostres xiquets i xiquetes, que són els protagonistes i que vos contaran d'una manera molt original el seu pas per infantil. Sentits demanaven anar al crits.
No podeu, imatges. I ara primària ens anem en tots aquests records infantils en què quedem. Farem l'entrega d'orles de la classe d'infantil 5 anys. Xavi Arcos Padilla. Elena Vivià Sánchez. Clara Sofía Bruchman Hertel. Salomé Díaz Ferreira. Aitana Domínguez Montal. Claudia Ferragut Aroca. Ariadna González Gómez. García. Alejandro y Leni Guillén. Amir Mohamed Acene. Mateo Mora Fuster. Arnau Ortega Espert. Paula Ortega Espert. Uxía Perucho San Miguel. Mía Rivera Hernández. Y Elena Sánchez Eguren. Thank you.
bé. És millor que no ho tragueu, perquè si no se cauen les fotos, xics, xiques. Vale? Irene Boluda Toro. Sofía Boluda Toro. Lucía Egea Bonet. Núria Escrivá Abdelal. Andreu García Escutia. Lluc García Galera. Míriam Catonfi. Josep Lozano Torrent. Àlex Martínez Cano. Elia Martínez Gil. Nerea Muñoz López. Sofía Noguera Rodríguez. Razan Rafik. Yasmín Rexies González. Jazmín Rexiesle González. Carles Rodrigo Fernández. Tiago Santana Llorente. Marc Silla Garrido. Isan Sowiri. Thank you.
Finalitzat l'acte. Les vostres mestres vos desitgem que passeu un bon estiu i que sigueu molt feliços. Un aplaudiment. I acabem de passar la vesprà. Come on.
una maneta per a llevar cadires. Així entre tots ens llevem en un momentet.